Molt bé, seguim amb l'autocàs i seguim amb el model DISC. Avui aprofundint en un dels perfils, que és el de les persones extrovertides i centrades en les tasques, que són les que aquest model pinta com a vermelles. Molt bé, què les caracteritza? Mira, són persones decidides, són persones que els encanten els reptes, són persones que tenen molta energia, persones orientades a l'acció. Sí. Aleshores, què aporten a l'equip? A l'equip acostumen a portar-li energia, són persones que moltes vegades són les impulsadores i són les iniciadores, són persones que aporten direcció, sí? I són persones que estan tan centrades en l'acció que aporten dues coses. Un, centrar-se en els resultats i solucionar problemes. Quin és l'inconvenient que més sovint es troben aquestes persones? Doncs que les altres les perceben com agressives, com a intolerants, sí? Que diuen les coses de manera arrogant. Sí? Per tant, un bon consell que podríem donar a una persona vermella seria: escolta.